Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Què tal, Pep? Com estem? Estupendo, Pere, estupendo. Estupendo. Bueno, avui estem aquí al primer programa Com de cada Déu-n'hi-do. dilluns. O l'últim, no? L'últim. L'últim, segon, tercer... el segon. És Vinga, veritat, va. el segon programa. Ja que ens deixen escollir, direm que és el segon, no? Exacte. Així sempre podrem dir que el primer va ser tot un èxit. És que el primer va ser tot un èxit. És veritat, no me'n recordava. Oh, i tant. I què, Pep, com t'ha anat aquest cap de setmana? T'ha anat bé? Pues molt bé, la veritat. Bueno, no. No? Bueno, sí. No ho sé. Què has fet? Depèn de com puguis tu valorar què vol dir anar a fer una costellada a casa als sogres i posar-te ben maco, saps? Pantalons nets, camisa neta i acabar tot fumat, perquè clar, hi fent un olor de carnaca. Però això vol dir que tu durant el dia no vas net? Que només et poses net si vas a... No, jo sóc d'aquells que segueix aquells preceptes que diu no et posis desodorant perquè et malmet l'aixella, no et rentis els cabells perquè el sebo natural ha de fer la seva feina. El sebo. El sebo. Que no el sabo. I saps què acaba passant, no? Que fot una pudor que no me l'aguanto i pel carrer és allò que... ajuts socials. Bueno, però ets una mica hippie, no? O què? O No. se li diu hippie ara? O... No, se'n diu guarro. Se'n diu guarro. Ah, ostres. Bueno, i què com va anar la costellada? Molt bé. Botifarra. De pagès? Exactament, botifarra de pagès. Xurís. Molt bé. Picanton o què? A l'allioli. L'allioli el vaig estar tastant fins al dia següent. I la teva parella el va tastar també? També el va tastar. I el codi, hi ha un codi, no? Ens feien plorar els ulls. Sí, quins? Sí. Això que estàs al llit i dius, manta amunt i rodet a la cara. Ostres. Perquè hi ha molt de carinyo i molt d'amor. Jo aquestes coses no m'agrada a mi l'allioli, no No em repeteix. Uau! No m'agrada l'allioli, em T'acabo repeteix. de treure 3 punts de catalanitat. Cago en res, hòstia. Sí. Ni el pa amb tomàquet. El pa amb tomàquet tampoc m'agrada. No entenc com... 5 punts menys de catalanitat, però, tio, espera't, on hi ha un soroll aquí per fer... Ostres, però és que no sé, no m'agrada això de mullar el pa. M'agrada que estigui... Que faci crec quan mossegues. En canvi, amb el pa amb tomàquet... Però aleshores li estàs prenent tot el sentit d'expressions com està per sucar i pa. Bueno, a veure, cadascú tria el seu camí, els seus gustos i ho sento. Treu-me, quants punts eren? 5? No, em portes 8 ja. 8? Eren 3 de l'allioli i 5 del pa amb tomàquet. Collons. Cago en Déu. Ara només falta que em diguis que no t'agrada la botifarra, les mongetes, Això els calçots i ja... Ai, els calçots. Ai, els calçots. Sense romescos, que t'he sisplau. trobat. Bueno. Molt bé. Pues, I què fem? De què parlem? Jo et anava a explicar que vaig anar aquest cap de setmana amb la nostra meravellosa tècnica de so, aquí l'Anna Murillo. Vam anar... Mira, vam anar als Pirineus, val? I jo no sabia molt bé a quina zona estàvem dels Pirineus, perquè deia que maleducada que és la gent, que jo estic aquí parlant i en català, no? I tothom em mirava malament, ningú em contestava, tothom parlava en castellà i resulta que després em vaig assabentar que estàvem al Pirineu aragonès. Saps? Hòstia, bé. I clar, la gent era una mica molt seriota quan m'estaven parlant, però bueno, això era la primera part del viatge i després, bueno, vam començar, diguéssim que vam fer un intercanvi i va començar a fer la meva parella fotografies a una parella que està embarassats, perquè ara es diuen plural també, estan embarassats Embarassats, els dos. Però ell no sortia a les fotografies, només ella, perquè ella realment era la que tenia la panxolina. Bueno, encara el meu amic també tenia una mica panxa. Però bueno. Diguem que estaven embarassats de coses diferents. Exacte. I, ostres, una de les coses que més gràcia m'ha fet és que he descobert moltes coses de quan vas a tenir el fill, avui en dia pots escollir la música que vols. Pots fer-te una playlist amb Spotify, amb Tidal o amb el que vulguis per escollir la música. Calla. O sigui, que pots fer un showtime del paridero, del fet del parir. Sí. I clar, quan vaig sentir això, vaig començar a pensar
I si neixes amb la de les Valquíries, per exemple? Com es deia la cançó? La de... Ara riuràs. Tu creus que durant molts anys, jo en els politonos dels Nokias d'antanyo, quan em trucava ma mare sonava això? Hòstia. Imagina't un nen, un nadó, amb aquesta música. El nou Adolf, no? Podria ser. Wow. O Adolfo, no? Clar, neixes amb una energia que agafes amb el cordó umbilical, ennuegues el metge, tio, i pam! Neixes amb l'esperit del pintor frustrat i amb ganes de matar jueus. Exacte. Ui, quines coses. Bueno, què et sembla si anem... Tenies unes quantes notícies que havies preparat, no?, per portar aquí, al programa? Sí, me les he preparat molt. Si prepara vol dir... Ostres! Cançó de notícies. S'ha trobat un gat aquesta tarda a dalt d'un arbre i no l'han pogut baixar fins que han arribat els bombers. No, ara en sèrio. Digues. Tu saps que al Japó s'està venent un castell per 60.000 euros? Per 60.000 euros. Aquest sí que me'l puc permetre. Collons, si un pis aquí, el més barat, et costa de 250-300.000 euros, t'imagines 60.000 euros a la illa de Hokkaido. Hokkaido, al nord del Japó. A la part de dalt, allà apartada. Al nord del nord del nord. Sí, és una illa amb 3 metres de neu. El que no han dit és que el castell no té calefacció i segurament això és el que deu haver fet baixar el preu de la vivenda. Oh my god! Un altre que en tinc, espera't, que m'ho he preparat molt bé, això. Sí, estic flipant perquè aquí no hi ha guió. Sí, es veu que hi ha un multimilionari que vol construir una rèplica del Titanic. No és conya, No? Una rèplica del Titanic, però amb seguretat moderna, que jo crec que l'ha contractat amb els amics del Costa Concòrdia. Ostres. I amb finançament del James Cameron. No, ara això m'ho acabo d'inventar, que va treure el barret, però és que em quedava bé perquè penses, aviam, he fet la 1, d'aquí... La 1? Hi ha hagut... Titanic 2 hi ha hagut. Hi ha hagut Titanic 2? Sí, que li posaven com uns flotadors i sortia. Aquí. Sortia cap a... Aquí li posaven flotadors. En Cameron. El Cameron. Ai, no, en DiCaprio, no? El senyor Cameron. Que estava buscant l'Oscar desesperadament allà al fons del mar, però no el va trobar. Hòstia, Mal Renacido li van donar. En sèrio hi ha hagut un Titanic 2? Em sembla que sí, però tipus pel·lícula Antena 3, 6 de la tarda, efectes especials dolentíssims. Això ja m'ho crec. Hòstia, estic molt aficionat a les pel·lícules d'Antena 3 dels caps de setmana, però molt aficionat. Soc un... Què has vist? Buah, per títols no me'n recordaria de cap ni una, però totes segueixen un mateix patró. Normalment és el o la protagonista que està frustrat, o sigui, se'n va a la ciutat, està frustrat, li surt algú molt malament, ja sigui de la feina, o bé perquè la seva parella l'enganya, o les dues coses, se'n torna al seu poble natal, en època de Nadal, sempre, ja m'entens, festes navidenyes en família, però si no és festa de Nadal, és igual, també, torna a casa. I allà, doncs, los avatares de la vida, que voy a reconstruir mi vida, i pum, es troba com el noviete o la novieta de quan eren joves. Ostres. I és tota la historieta fins a reconstruir-ho. I després hi ha la modalitat B d'aquesta mateixa pel·lícula, que és quan algú de la pel·lícula és un fill de la gran puta, que mata tothom i no se sap per què, se'n surt de totes, perquè dius, hòstia, tio, el tio que ha escrit aquest guió no en té ni puta idea, no ha vist crims. És a dir, directament no ha vist crims. Perquè dius, aviam, si l'acabes de matar amb un ganivet que se t'ha vist tot quisqui, com si ho haguessis fet a les Rambles, saps? Sí. I no t'enganxen. És que si no, clar, s'acaba la pel·li molt ràpid, no? Estats Units. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Alguna notícia més? No, bueno, perquè... Bueno, sí, n'hi ha una, però que no la comentarem. Detenen una noia per pèl roja durant 72 hores. Ah, sí? Ja està. Ostres. No sé, no... Ens estan vigilant, sempre ho he pensat. No conec els detalls. Hòstia, això, espera't, se'm fa complicat veure sense que es noti que estem fent propaganda. No, sempre... És que, home, sempre has de veure ensenyant la tassa a càmera. No. Déu-n'hi-do, Pep, Déu-n'hi-do. Jo he fet classes d'actuació i ho faig amb molta discreció, això. Molt bé. Jo vull, així com a premsa del cor,
Has vist The Bear? The Bear? Una sèrie d'un cuiner que treballa... Bueno, Desconec de què va això. em sembla que està amb la Rosalia. O sigui, que l'osso està amb la Rosalia. Exacte. Rosalia. Rosalia. Jo em vaig quedar en l'època del Raúl Alejandro. No sé qui és aquest. Ah, no, el Raúl Alejandro és l'ex de la Rosalia que li perreava a l'abat Gaial. Com es pronuncia? No? Bat Gial? És possible? Sí, Surt del diccionari? Bat Gai? No, com? Gial. No podem dir res que és del nostre... és de les nostres terres. Oh, i tant, és veïna. Exacte. Sí, i serà la nostra primera fan. Exacte. Aquest comentari serà la fan número 1. Però bueno, segurament que ella també té malsons, com nosaltres. Qui? La Batguial. Té malsons, segurament. Com tothom. Perquè nosaltres, què ens passa cada dia a primera hora? Hi ha una cosa que sempre ens trobem... Una trampera que flipes. També. Bueno, ojo, depèn de l'edat, Bueno, jo és que em sento jove. Atenció, perquè entrem a la secció Reflexions. Corria l'any 1916, 14 o 10, o 800, 1800 i escaig. Escaig i mat. S'inventava la locomotora i amb ella el tren. La primera via Mataró-Barcelona. Primera via Mataró-Barcelona. El tren que passarà per la via 2 ve demorat. El tren que passarà per la via 2 viene demorado. Ve morat. Ve demorat. Ostres, Pep, quins matins quan ens trobem allà a la Renfe, Estuplèndids. esperant el tren... Tots amb l'aplicació, tothom mirant l'aplicació i dient a mi no m'enganyen. Estuplèndid és una barreja d'entre estupendo i esplèndid. Exacte, Estuplèndid. Doncs estem allà cada matí esperant el tren Rodalies i, bueno, podríem tenir un munt d'anècdotes en allà. Mira, l'altre dia... M'agradaria explicar-te una que va passar l'altre dia. A veure. Va pujar, bueno, com sempre, el Clot. Els que tornem de Barcelona cap al Maresme, bueno, el Clot és increïble, allò. Sembla una pel·lícula d'aquestes d'apocalipsis. A mi quan s'obren les portes al Clot em recorda... Saps quan vas a cagar després d'una bona xufla? Sí. Que s'obren les portes i allò surt a pinyó? Exacte. Igual. Exacte. Pues al revés. És com una implosió, perquè la gent entra. Ah, exacte. Saps? Bueno, per implosió em ve una altra cosa al cap, però... Bueno, no. Xumpo! Vale. Perfecte. Doncs, van entrar una dona i d'uns 70 anys, possiblement, en aquella edat, i hi havia un altre d'uns 40 anys, un senyor de 40 anys, no? I clar... Un jove de 40 anys. Un jove, és veritat. Un jove. I, bueno, van començar a xerrar i, clar, el jove començava a parlar amb ella. Clar, ella va començar... Hablo 4 idiomas. Yay. Oh, yo solo hablo 2. El 6 y el 9. Check el Tinder. Exacte. No, bueno, estaban allá parlant els dos y... No, es que cuando nosotros éramos jóvenes aquí en España, el inglés, los profesores se lo tomaban a broma. I ella, ella venia de Holland i, clar, parlava holandès, alemany, francès... Holland? O Netherlands. Haurem d'avisar el nostre assessor lingüístic perquè, exacte, com que tenim tant de pressupost, tenim un assessor lingüístic, exacte, que no direm que és l'Àlvaro, exacte, i que ens digui com hem de pronunciar Netherlands. Doncs bueno, van començar a xerrar i clar, no, és que quan éramos jóvenes l'idioma anglès els professors se'l prenien a broma
és que quan érem joves, i ella, ai, no, jo sé hablar 4 idiomes, tal, no sé què. I de cop va començar a parlar del futur. Es que los niños de hoy en día, todo el día con el móvil, no saben reflexionar. Anava dient això. I ella anava dient, me bajo en Masnou, sobre todo, avísame cuando lleguemos al Masnou. Y venga, y los jóvenes, y las jóvenes, y los jóvenes. Vinga, i vinga. En The Heaven Total. and the VTDB. Exacte. Jo estava fent la tècnica de la vieja al visillo, que era portar auriculars sense escoltar música. Oh, això ho hem fet tots. Exacte. Això Jo estava ho hem allà. fet tots, és veritat. I vaig veure... Qui no ho ha fet? Que aixequi la màquina ho hagi fet. Vaig veure que van arribar al Masnou, es van obrir les portes, vaig mirar i veia com el noi, el jove, continuava parlant i parlant. Ella em mirava i com que no coneixia la parada, les portes van tancar i va continuar. No. Sí. I Ocata, que ara no era Ocata, després de no sé quants mesos o anys, ella es va donar i va dir, oh, me he pasado de parada, pero usted, caballero, ¿dónde baja? I ell li va dir, ¿dónde tú? Al revés. Ah. Ell va dir, baixo a Premià de Mar. I ella va dir, si no t'importa, baixo amb tu. No. Oh, yes. No. Ahir va haver-hi un maig. Un maig. Amb un grilf, no?, que es diu? Grilf? Què? En la jerga, grilf? Què és grilf? És com milf o dilf, però amb uns anys Hòstia. més. No ho sabies, això? No, ara m'estic sentint molt boomer, tio. Espera, què és grilf? Sí, bueno, grilf. El grilf. Grandmother, ¿no? Y lo que sigue. El grilf. El grilfo. No. No, el grilfo és lo de les pel·lis fantàstiques. Ah, exacte. ¿Sabes? Voy a luchar contra un grilfo. Hòstia. Però clar. Jo m'imaginava ja... M'he imaginat una mescla de grifo i elfo. Grilfo. Sí? Hòstia, seria lleig, el Home, faria així i amb trauria... Amb les orelles així foc. en forma de punta... Per què foc? Bueno, un moment, espera't, un moment. Des de quan els grifos treuen foc, tio? No ho sé, des de com... M'has dit que imagini. Un Jo grifo imagino. són dues coses. Un grifo és un animal de 4 potes que sembla un aguilot. No és una aixeta? No estàvem parlant d'aixetes? Correcte. Ah. Correcte. Vale. Correcte. I un grilfo seria una barreja entre un elfo i un grifo. Ai, senyor. Això. Aquestes Doncs molt bé, coses, no? aquestes coses passen perquè anem cada dia amb la Renfe. Molt bé, la Renfe, tu. Sí. Ja parlarem més de la Renfe, si us agrada, perquè és que d'anècdotes tenim un munt. Jo l'ho diu. I què et semblaria si féssim un viatge a l'espai? Hòstia. Aviam, què tens? Quines drogues portes? No sé si ho sabeu, però aquesta setmana el planeta Mart, l'amic Perseverance, ha trobat un bolet i tenim una connexió en directe abans de que... Bueno, ara veurem què passa. Anem a connectar amb l'espai, anem a connectar amb Mart. Hola, forma. Hola, Perseverance. Forma orgànica que viu a la Terra. Hola, Perseverance. Ens reps? Ho sento perfectament. Mare de Déu, t'has menjat un disc de Punk. Sí, Daft Punk. el van fer servir per programar la meva intel·ligència no artificial. Molt bé. Això serà molt difícil. A veure, Perseverance. Perseverance. Quin temps fa Mart avui? Primer de puntualitzar que no sóc ni el Perseverance, ni la Perseverance. Sóc l'Hiperseverance. L'Hiperseverance? Sí, perquè tinc consciència. Consciència. Molt bé.
Sembla que... Aviam si podem avançar amb això. Vale. I el Perseverance, quin temps fa a Mart? Doncs ara mateix fa un temps sec, la meitat és relatives del 20%. Quina melodia més bonica pots fer amb la teva veu, Perseverance? Si és que vam fer servir a un monjo de l'Escolania de Montserrat per programar-me juntament amb un disc de Daft Punk. Molt bé, molt bé, molt bé. I m'han dit que avui has trobat un bolet. És possible? Exactament, he trobat una forma orgànica del tipus del fungus fungi. Fungus fungi. Fungus fungi. I Fungus fungi. ens podries fer un tastet en directe de què passa quan prens un fungus fungi? Fungus fungi. Evidentment, com qualsevol explorador de l'espai, estic obligat a tastar tot el que trobo i he tastat aquest bolet. Dios. I què estàs veient ara mateix? Acabo d'entendre com funciona l'univers. Acabo d'entendre per què els humans us heu inventat les religions. Acabo d'entendre que m'he quedat exactament igual perquè no tinc cervell. No tens cervell? No tinc cervell. I què tens? Oh, això és una gran pregunta. Un CPU? Existeixo? Es pot considerar que tinc existència, tinc consciència, perquè heu creat la meva consciència, però no tinc esperit. Sí que tinc esperit, perquè aquest bolet m'ha fet veure que sí que tinc esperit. Amb la qual cosa estic viu, però no sé si estic viu. Mare de Déu. Aquest Perseverance, si depenem d'ell, malament. A veure què fa l'Elon Musk, perquè és un altre boig del planeta. Te l'enviarem a Mart i a Marte... Y a Marte. Y a Marte os vais a conocer. Y después de Marte viene miércoles. Exacto. Bueno. Estem buscant algun promotor per aquest programa. Hem dit que era el segon programa. Si us agrada, busqueu el primer, que és encara millor. I res, estem buscant promotors per poder guanyar una mica de calés, de calarons, no? Com a la època, a les discoteques, que hi havia el promotor. El promotor, exacte. El que et regalava les targetetes. El regala flyers. El 2x1. Tus amigues sí que entran. Gratis. Tu pagues. Sí, per què sempre anava a discoteques on hi havia un xolai d'aquests a l'entrada, saps? Però això passa a totes les discoteques. No venia ningú en plan... Bones tardes, mira, les noies entren gratuïtament, però els nois haureu de pagar una entrada. No, tots anaven amb aquest tonillo. Exacte. Eren els quillos de l'època, no? I, és que les discoteques... La discoteca en el Maremma... La disco. Venien busos de Barcelona per anar al 759. Era una bogeria. Doncs la nostra tècnic, l'Anna, ens ha preparat unes cançons perquè nosaltres puguem improvisar, val? Perquè volem mostrar a tothom la nostra capacitat publicitària. Exacte. Ja. Veus per on això. anem, no? M'encanta, sí, tant. Pateixes d'almorranes? Sí. Et fa mal el caques quan et fas un pet? Et plora l'ojete? Doncs prova els nous supositoris anti-morena. Torna't rosa, de dalt a baix. Com que un supositori per morenes? Perquè són refrescants. Hòstia puta. Vale. Home, diuen que és cuando el río agua lleva, ¿no? Como cuando el río suena... Agua lleva. Bueno. M'agrada, sí. Què més podem tenir? A veure. Posa'ns a prova.
Vols una app per cuidar-te cada dia? Et recordarem quan has de menjar? Et recordarem quan has de fer les teves cosetes? I al final del dia et direm quantes passes has caminat. Healthy App. Si vas bé del ventre i no necessites l'aplicació que hem sentit abans... App. I en tinc una altra, Digues. Tens un gosset que no aprèn a fer les seves cosetes al lloc que toca? Digui'm, senyor, com el puc ajudar? Fes servir el nostre collaret correctiu. Cada cop que faci pipí o popó fora de lloc, rebrà una descàrrega de 100 volts. No està malament. Molt bé. Sí, Què més tenim per aquí? no estem aquí. T'agrada disfrutar d'una copa? Gaudir, és veritat. Maleït TV3, que no paren de dir disfrutar. En disfrutar era del segle XIX. Exacte. En Gaudir del 20. Exacte. Vols venir a prendre una copa i gaudir del nostre massatge quiropràctic? Quebranta huesos. Massatge típic del Solsonès. Et farem un carquinyoli. Molt bé. I últim anunci. Ja el tinc aquest, Criptobro, això és de Criptobros. No, aquest és típic de la Gene. Molt bé, aviam. Vols preparar-te el teu futur, jo què sé, a l'administració o en d'altres àmbits? Entra a la pàgina web de gencat.cat i busca formacions per dedicar-te a qualsevol cosa. Vine a fer les oposicions. Exactament. Vols ser un... Iep, que em truquen. Ah, no. Culo, també. Però sí que és sintonia Però que és posaria... amb una miqueta més de rock and roll aquí. Hòstia, sí, és veritat. No, això seria com Gencat, però Gencat alemanya. Exacte. Gencat. Gencat. Molt bé. Bueno, si voleu patrocinar el nostre programa, Déu-n'hi-do, el que ens podeu trobar amb la nostra creativitat. Bueno, ara... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí senyor. Estaríem... Et faré una pregunta molt estranya. T'agraden les residències, Pep? En quin sentit ho preguntes? Sí, que a veure, t'agraden les residències? Depèn. Quan vaig sortir d'aquella residència, perquè ja saps que jo li fotia molt al tema, aquella residència no em va agradar. Exacte. Benvinguts al Pairal de Vilassar de Mar. Avui ens trobem amb l'avi Josep. L'avi Miquel? Sí, jove, és que em dic Miquel. Ah, Sí, perdoneu. l'avi Miquel. En Josep va morir la setmana passada. Perdoneu. Sí. M'havia confós. Miquel. Bueno, un saludo al Vicent i a l'Antonio, i al Cisco. Sí, que segur que ens estan veient. Què surt això per la televisió espanyola? Per la ràdio i la televisió. Es diu Videopodcast. Com has dit això? Vostè se'n recorda dels VHS? Els VHS... Bueno, O la pel·lícula de 8 mil·límetres? No, els VHS, això és modern. Això eren les pel·lícules que posava el meu nano. Sí, que me'n recordo. Doncs ho poden veure a través de la caja que atonta. Allò, sí, la caja que em deien atonta. així del televisor. Exacte. I... jo me'n recordo. Maco. Maco. En blanco i negro. I què m'hauria dit quan era jove que acabaríem així? Hosti, ara m'entra la nostàlgia de la Carmeta. Ostres, doncs, Miquel, ens agrada molt tenir-lo aquí, perquè volem aprendre amb vostè. Sí. I tinc una pregunta. Doncs fes-la. Aviam. Vostè va créixer
amb Los Brincos, Los Mustang, Los Sirex, Vaig créixer més amb les greques. les greques, Allà sí que creixia. ostres, Los Pequeñiques, aquests pues, eren... sí. I Los també van sortir. Los. Tot eren los. Exacte. I les. I ara ens trobem amb en Bizarrap, Què és això? la Muixca... En Bizarrap, això no és un plat que fan al Roca? Exacte. Sí. És rap Amb amb Biza. Bizarrap. I Bizarrap, això em sona, mira tu, un plat de peix que fan a les Balears. Exacte. Saps? No conec el Bizarrap. I No, què opina també, perquè fa pena. Què Ah. opina del jovent que escolta avui en dia aquesta música que fa tunca, Això és una merda. Això és una merda. Mira, ja t'ho dic així, això és una merda. Ara, quan a la residència ens ho posen, Us posen aquesta música? i tant que ens la posen, i aleshores ens posem tots a ballar allà amb els taca-taques, i Però hem dit tunca, no taca. però és que nosaltres fem tunca, taca-taca, tunca, Molt bé. I què us posen? Taca, i en qui balla vostè? Vostè té alguna senyora predilecta? Bueno, hi ha hòsties, allà hi ha hòsties. Sí, sincerament, perquè clar... Ball de bastons. Hi ha ball de bastons. En realitat ho fem com s'ha fet sempre. Elles surten a ballar i són les que escullen. No, Ostres. al revés. Ara ho he dit al revés. Som nosaltres que sortim i les escollim amb elles. O són elles que... Ara me'n recordo. Ostres, Impressionant. hòstipens. No recorda com acaba cap nit? Cap nit d'aquestes? Ah, La recorda o...? Segons que t'ho expliqui. No, aquestes coses no es poden explicar, home. No? No, home, no. No, yo soy el portero. El portero? Yo soy el portero. El portero? No, el señor no está. No sé què... El portero del letrero. No, és el vídeo del Josep Lluís Núñez. No, el que el truquen de la ràdio i fa, no, yo soy el portero. Molt bé. Molt interessant. Bueno, avi Josep, espero que li quedin moltes nits per gaudir. Ara sí que ho dic bé. Fantàstic, moltes gràcies per convidar-me. I bueno, pues res. Johanea? Ja. Fas una mica de Johan. Una mica bueno. No? Bueno, ja em trucareu o no, no sé el que digueu vosaltres. El trucarem aviat, no jo- esperarem gaire per si les mosques. Jo de posició vostra, Bueno, De posició. De posició a la veu, sisplau. Apa, adiós. Adiós. Moltes gràcies, avi Josep. I bueno, doncs... Hauríem d'anar acabant ja aquest segon programa. Bueno, Estupendo. ens agradaria molt acabar el programa amb un missatge inútil. Esperançador. Exacte. Amb un missatge esperançador. Avui n'he llegit un que és molt tremendo, que diu que el Pablo Escobar... Però un moment. Digues. Quan diguis el missatge, mirem a càmera i això acaba en sec. No, aleshores te n'he de buscar un de més interessant. Perquè això del Pablo Escobar és una tonteria. Bueno, comenteu-ho. Que el tio que es gastava $2.500 només amb les gomes que feia servir per lligar els feixos de bitllets. Ostres. 2.500 euros, tio. Ai, euros. Dòlars. La S'ha de fer el canvi. La mare que el va parir, tio. És molta pasta, Tenia tant de... Tenia tant d'això i tant de l'altre que guanyava molt. He trobat la informació inútil del dia. Has trobat la informació? Molt bé, doncs ens preparem per aquesta informació i ja despedim el programa. Existeix un web que explica la Bíblia a través de Legos i es diu The Brick Testament. Déu-n'hi-do! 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 Déu-n'hi-do!